La catedral de Santa Maria d'Urgell ha acollit un any més la inauguració del Festival de Música Antiga dels Pirineus. El concert s'ha centrat en dues peces provenents de l'edat mitjana que han arribat als nostres dies: el cant de la Sibila i la balada del Somni, interpretat per Ariana Savall amb el seu grup Irundo Maris. Aquí a la Seu hi ha una Sibila també, per tant hi ha una certa relació de la Seu d'Urgell amb la Sibila i de la Seu d'Urgell amb la família Savall pels cursos que es feien aquí fa 30 anys i que van ser històrics. Oi? I van acompanyats d'un cor que es diu Cor Noctes, que aquesta producció la fan, a cada lloc on la fan amb un cor del lloc on van. El cor no és sempre el mateix, i aquí en aquest cas hem triat el Cor Noctes, que és un cor fantàstic. El tret de sortida del festival ha comptat amb la presència del president del Parlament de Catalunya, Josep Rull, que ha destacat la qualitat de la proposta. Perquè justament aquest país el que necessita són explosions de llum, necessita lluminositat, necessita expressions d'orgull i autoestima col·lectiva, necessita expressions de feina ben feta que ens permetin mirar-nos al mirall i agradar-nos col·lectivament com a país. I això és el que representa justament aquest festival. Enguany el festival incorpora noves poblacions amb concerts en 40 municipis. Demostren el paper dinamitzador del festival apropant així la cultura al territori. Celebrem a més que enguany, no?, s'assumin aquestes quatre noves incorporacions, no?, que d'alguna vegada representa l'alcalde Campdevànol, juntament amb Planoles, Pere Mola i el Pont de Suert. S'ha convertit a tot un referent internacional en el món de la música antiga, atraient destacats intèrprets i públic entusiasta. El nostre festival no només ofereix l'oportunitat de gaudir d'interpretacions excepcionals de gran bellesa i valor històric, sinó que també és una celebració del nostre patrimoni cultural. El FEMAP continua la programació fins al 25 d'agost.